Eren allò de les 7 o les 8 del vespre. Jo estava mirant el 3:34 i de cop... patapam! Apreciat Jordi. Coma! Quin Jordi? Avui només n'hi ha un de Jordi. A veure, Magda, a veure, això del posó li ha fet perdre el filtre. A tots els que heu vingut, ja us he reconegut. Sempre el 3:24. Tot el dia aquest canal en bucle. Molt honorable, com es capgiren les tornes. Escolta'm bé. No sé com dir-t'ho encara. Que me li ha fet la fixa general Mitri per portar-la amb mà, que ja em diràs aquí, perquè no hi deuen ser. Que deuen estar tots ben amagats en un búnquer. No seràs lesbiana? Vull dir que hem adorat, iaia. Oh, si tu ho dius, i on has passat la nit? Amb la Serena. Ho veus, lesbiana? Si he de viure sense tu i acostumar-me... Pensar que era mentida el que em vas dir. Com pot ser que encara pensi en perdonar-te? Com pot ser que jo no deixi d'estimar i que tingui l'esperança de trobar-te? Que t'enganyi l'home, mira, tira que te valla, entra en el contracte. Que t'enganyin les filles, alabat sigui a Déu. És llei de vida i tal dia farà un any, però que t'enganyi el pare. El pare de tot i de tots, collons, és molt fort.